La Federació de Municipis de Catalunya va organitzar una jornada sobre la gestió de la sequera per donar resposta als dubtes dels municipis. En aquesta jornada es van mostrar experiències que des del món municipal ja s'estan realitzant davant de la situació de sequera. El president de la Federació, Manuel Bustos, va precisar la importància de les actuacions concretes per garantir el subministrament. Va destacar que s'han recuperat pous i s'estan reutilitzant aigües de mines. També s'ha avançat en la construcció de depuradores, en la reducció del consum domèstic i en l'aplicació de mesures d'estalvi d'aigua. El conseller de Medi Ambient i Habitatge, Francesc Baltasar, va anunciar la constitució d'una taula nacional de la sequera i va convidar el president de la Federació a participar-hi. El 22 d'abril, el govern de la Generalitat va acordar constituir aquesta taula nacional de la sequera. Es donava així compliment a la moció aprovada pel Parlament de Catalunya en el marc de les mesures adoptades per fer front a l'excepcional situació de sequera. L'acord preveu la constitució d'una taula liderada pel govern fins que s'acabi la situació de sequera. La taula està integrada per representants dels grups parlamentaris, agents socials, territorials, acadèmics i ambientals més representatius. El conseller també va destacar la col·laboració dels municipis per fer front a la sequera. Els representants de l'Agència Catalana de l'Aigua van informar als assistents sobre la política d'aigua que des del departament es vol portar a terme per al període 2007-2010. D'entre elles, destacar l'entrada en funcionament de la dessalinitzadora del Llobregat per al 2009. Per part de l'Agència Catalana de l'Aigua també es va explicar el document de recomanacions per a la gestió municipal dels abastaments en situació de sequera i les mesures generals que es poden portar a terme des dels municipis, les propostes tarifàries i sancionadores. Més de 150 representants del món municipal van participar en aquesta jornada. Van ser presents també el president de la Comissió de Medi Ambient de la Federació i alcalde de Parets del Vallès, Joan Seguer, el representant de la Federació a la Comissió Interinstitucional de la Sequera i alcalde de Centelles, Miquel Arisa, i el vicepresident de la Federació i alcalde del Prat del Llobregat, Lluís Tejedor. La jornada es va fer l'11 d'abril al Palau Robert i va comptar amb la col·laboració del Departament de Medi Ambient i de l'Agència Catalana de l'Aigua.